Us presento el meu darrer llibre, que és un recull de narracions curtes, anomenat 7 narracions curtes per a una setmana llarga. És un llibre que jo he concebut com un llibre per a temps de crisi. En aquests temps en què les setmanes se fan llargues pels problemes, per les cabòries i pels mals de caps, és bo que algú se preocupi de donar-nos una porteta oberta que va a la imaginació, que va a la lectura, sense perdre per això la crítica, tota molt irònica, molt sorruda, o un salteig que va el surrealisme, que acabarà sent molt real. Les 7 històries tenen un homenatge a autors que a mi m'han impressionat molt, som Kafka, com són Wells, com és Langeland, que consten en la mateixa, en cada una de les narracions. Cada una de les narracions correspon a un dia de la setmana, són entre 4 i 10 fulles, o sigui, és bon llegir tot, i estan precedides per una frase d'aixes antològiques, es recorda una que diu «No hi ha res més equitativament repartit que la raó, tot el món pensa que en té prou», i altres aixina, que fan pensar una miqueta i t'introduixen ja en el tema. Els temes són molt variats, quasi sempre personals, quasi sempre tractats en primera persona i quasi sempre en una frase que t'embolicarà una miqueta, que és aquella frase que diu «A tots ens ha passat, a tu també t'ha passat, no?». Ja ho entens, no? Vol dir que això serà una crida a la quotidianitat meua que jo te posaré i que, a poc que t'encantes, t'abduirà i te portarà en mi. No te fies massa per això, perquè a vegades te portaré en un salt a una realitat diferent. Però el que avisa no és traïdor. La narració va precedida d'una justificació, a manera de justificació. És una narració en la qual jo rec una visita inesperada i justifica determinades coses.